Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Avui anem a parlar sobre un tema molt controversial, sobre la suposta intel·ligibilitat entre el valencià i el català. Moltes vegades mos trobem comentaris com este, i encara que ja l'hem comentat per damunt en altres vídeos, en este volem tractar-ho específicament. Realment s'entenen tan fàcilment? Quins factors influïxen? Lo primer, parlar del continu dialectal del que formen part tant el valencià com el català. Perquè sí, amb dos idiomes, junten les demés llengües de la família, les occitano-romàniques, formen una continuïtat entre elles entenent-se per proximitat. Això ho expliquem millor en un altre vídeo que farem sobre el tema, que podeu veure per ací. Traslladat al cas entre el valencià i el català, una persona de Vinaròs s'entendrà més fàcilment en una persona de Tortosa que una persona de Torrevella i una altra de Girona, simplement per proximitat. I a l'inversa, quan més separats, manco s'entenen. Seguim. Ambdós idiomes descendixen de la mateixa llengua, del llatí, o siga que compartixen la raïl de la majoria de paraules. I pel context poden entendre's, inclús moltes paraules són idèntiques, com casa, hola, música, la, per. Així també influïx el llenguatge no verbal. I si nos fixem en la història, alguns arcaïsmes del valencià són avui en dia paraules vives en català, com altre o vermell, perquè cada una ha patit una evolució diferent. O siga que quan més retrocedim en el temps, més paregudes se tornen. I finalment el coneixement acadèmic, que avui en dia s'ha tornat la més important en este tema. Des de principis del segle XX, el sector intel·lectual valencià s'ha aproximat al català. Així és com s'han introduït en València un gran número de formes catalanes, la TX, el AM, el aleshores, etc. Lo que li dona als valencians un coneixement més ampli de la llengua catalana. Este punt s'ha anat reforçant en el temps, baix l'empar del sistema educatiu valencià. Inclús l'orgue ortogràfic oficial, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL, desenrotlla una ortografia basant la catalana, i la pròpia entitat busca la fusió definitiva del valencià al català, lo que provoca que, de forma artificial, els parlants de dos idiomes vagin entenent-se més i més. A què nos du tot això? A reconèixer que existeixen semblances, però també diferències entre ambdós idiomes. Devem conèixer com s'estructuren i que no se'ls pot forçar al mutu enteniment, ja que cada una ha tingut i té una evolució diferent. A més, lingüísticament, que dos idiomes s'entenguen no vol dir que siguen el mateix, molt manco que un supere a l'altre, i que influïxen molts més factors, com l'historicitat, la sociolingüística, que són sobradament diferents entre el valencià i el català. I bé, fins ací el vídeo d'avui. Què vos ha paregut? Vos ha agradat? Comenteu-ho tot ací baix i no oblideu subscriure-vos i activar la campaneta de les notificacions. I quan la tingueu activada, clicar en activar totes, per a que vos apleguen totes les notificacions de tots els vídeos que pugem. Ací baix teniu el nostre Patreon, la secció de membres i el correu de contacte a les classes de valencià que oferim. Nos vem en pròxims vídeos, però sobretot... No te baixes del món!